Miren, senyories, la política ha de ser una eina per a resoldre problemes i no per a generar-ne més. Moltes vegades s'oblida, però cal identificar els problemes i després buscar les solucions. Tinc dades de l'enquesta de la població LGTB de l'Agència Europea de Drets Humans. I què diu aquesta enquesta? Diu que quasi la meitat, el 47% dels consultats, va assenyalar que s'havien sentit personalment discriminats o assetjats per motiu de la seva orientació sexual l'any anterior a l'enquesta. Dels enquestats que havien acudit a una cafeteria, un restaurant, un bar o un club nocturn l'any precedent a l'enquesta, un de cada cinc, el 18%, havien sigut víctimes personalment de discriminació per la seva condició LGTB. Una quarta part, el 26% de totes les persones LGTB de la Unió Europea que van respondre a l'enquesta havien sigut agredides o amenaçades amb violència en els últims 5 anys. 3 de cada 10 persones transgènere havien sigut víctimes d'actes de violència o amenaçades l'últim any. I arribem a una dada clau, senyories. Menys d'un de cada 5 dels enquestats va denunciar a la policia l'incident més recent de violència per raons d'orientació sexual. Només 17 víctimes de la violència de cada 100 van denunciar-ho a la policia. I així fem un resum de la situació. Un col·lectiu que no només és víctima d'agressions, amenaces i fins i tot violència, sinó que a més és un col·lectiu que es troba en la més absoluta indefensió perquè no denuncia. Aquesta situació ja ha sigut detectada arreu d'Europa, per això s'estan prenent mesures en l'àmbit policial per actuar en la lluita contra la discriminació i la violència cap a la població LGTB. Des de Compromís creiem que els valencians i valencianes també podem comptar amb mesures de l'àmbit contra l'odi de l'àmbit policial, en l'àmbit policial. Per això presentem esta PNL, perquè som conscients que es tracta d'un àmbit competencial compartit amb cossos policials d'àmbit local, autonòmic i estatal, demanem que s'inste també al govern central a actuar en la mateixa línia, és a dir, formació policial, protocols d'actuació, sensibilització cap a la denúncia i qualitat de les dades sobre delictes d'odi. I ja, resumint, per acabar, estem davant d'un paquet de mesures que s'estan duent a terme arreu del món, inclús dins de l'estat espanyol. Estem davant d'una política amb un cost molt reduït, així no tenen l'excusa del cost, només cal voluntat política i ganes de treballar. I sobretot, estem davant d'unes mesures necessàries reclamades per un col·lectiu que moltes vegades es troba indefens davant d'actituds agressives i violentes. Així que, senyories, davant les propostes de Compromís espere el vot favorable de tots els grups parlamentaris d'aquestes Corts. Moltes gràcies, senyor Ferri. Los agentes de nuevo ingreso de la policía local deben jurar o prometer acatamiento a la Constitución española como norma fundamental del Estado, constituyendo ello un compromiso añadido a su labor de protección de la seguridad pública en cuanto a la garantía del respeto de los derechos fundamentales del conjunto de la ciudadanía, entre los que se incluyen, desde luego, los colectivos LGTB. La formación de la policía local en materia de lucha contra la LGTB-fobia está presente, desde luego, en el Instituto Valenciano de Seguridad Pública, el IVASPE. Hasta ahora, materias como la violencia machista y en cuanto afecta al racismo y a la xenofobia han sido objeto de atención especial que merecen en los procesos formativos desarrollados por el IVASPE. La magnitud, gravedad y alarma social generadas por estas problemáticas así lo han aconsejado. Y no les quepa a ustedes ninguna duda de que si la policía tiene datos de que la LGTB-fobia sigue siendo un problema, no siga siendo, sino que se agravara el problema, ampliaría los cursos de formación del IVASPE como lo ha hecho en materia de racismo y de xenofobia. Señoras y señores diputados, rechazaremos esta propuesta porque creo que en esta comunidad y gracias a la sociedad valenciana se han realizado importantes avances y conquistas sociales. Y ya no digo gracias al Partido Popular que lleva gobernando en esta comunidad 18 años, digo gracias a la sociedad valenciana. Nada más y muchas gracias. Señora Marco, la verdad es que en sorprendo la segunda intervención y en sorprendo la decisión que ha preso el Partido Popular respecto a este tema. Y le preguntaré, ¿basándose en quiénes dades? La última expresión que ha dicho usted, que gracias al gobierno de la Generalitat Valenciana y de la ciudadanía de la valenciana, hoy en día no tenemos cap tipus de discriminación. Bueno, ha dicho que no cal aprobar eso porque ya estem molt avançats en aquest tema. Señora Marcos, digan usted basándose en quines dades, porque yo he dit abans unes quantes dades que venen d'una enquesta en la Unió Europea
de la Comissió dels Drets Humans. Digue'm vostè en quines dades es basa vostè per a dir que no cal fer cap tipus de política envers la LGTB-fòbia en aquesta comunitat. Digue'm en quines dades es basa. I li estic dient que el que cal és formació. I vostè em diu, ja s'està fent cursos de formació. Li dona així la resolució on hi són tots els cursos de formació per al 2013 i 2014 i em diu vostè quin curs està destinat a lluitar contra la LGTB-fòbia. Quin, senyorita Marcos? Quin? Todos? Vale, ara li dono i me llegís vostè el títol, vale? Per a que quede en acta. Vale, així té el paper. Ara l'agarra i m'ho diu. Després, sabem, efectivament, en la proposta de resolució posa que en alguns casos policials n'hi ha discriminació. Sí, sabem, però és minoritari. Per això ens centrem més en la formació, perquè sense formació no n'hi ha milloria. On està el problema, segurament, és en el govern, que no permet als cossos policials anar d'uniforme a actes on els conviden a participar per a lluitar contra la LGTB-fòbia. Sí, això va fer la senyora Barberà, no va permetre que els membres dels cossos policials de l'Ajuntament de València anaren, mentre que altres cossos i altres ajuntaments, com el de Gandia, per exemple, sí que ho va permetre. Segurament el problema no estarà en els cossos de seguretat, estarà en el govern i en el Partit Popular que el sustenta, que així es nega a aprovar propostes de resolució que són, com han dit la resta dels membres de l'oposició, bàsiques i acceptables, assumibles i que no tenen cap tipus de cost. Després vostè es diu que si el govern tinguera dades de que hi ha discriminació contra les persones LGTB en la societat, s'actuaria. És una de les demandes que tenim en aquesta proposta, precisament perquè no n'hi ha dades. No n'hi ha dades estadístiques de discriminació LGTB perquè no es prenen, senyora Marcos. Estem demanant que es prenguen, que es tinguin en compte, que es puguin analitzar, que se sàpiguen quina és la problemàtica que n'hi ha, on està la problemàtica, per a poder actuar. És que vostès actuen a cegues? Ah, clar, és que ells no actuen, és veritat. Ells no actuen. Li pregue que rectifiquen en això, perquè és que encara no m'ha dit ningun argument que tinga trellat per a rebutjar aquesta proposta de compromís. Si s'està produint en altres comunitats autònomes, si s'està produint en països d'Europa que ni tan sols han avançat tant en altres aspectes com estem avançats així a l'estat espanyol respecte als drets de les persones LGTB. Per què vostè, que és una persona jove, que és una persona que hauria de tenir una ment més oberta, bé, li ha tocat la papereta de defensar en aquestes corts la postura contrària a una proposta, a una proposició de llei que només demana que s'establisquen protocols com ja s'estableixen per a altres casos com el de la violència de gènere i com a altres casos, que es doni formació a través de l'IVASPE com es fa també en els casos de la violència de gènere. És que la violència LGTB-fòbica no és un tipus de violència específica que afecta un tipus a un sector de la població important? És que això no és prou important per a vostès com per a que s'inclogui un curs? Quin cost li va suposar a la Generalitat incloure un curs que parli d'això? Quin cost? Ahir té el llistat, eh? Espero que em digui quin curs de tots això parla de LGTB-fòbia, eh? Vull que m'ho diga. Res més, moltes gràcies. Señor Ferri, no ponga en mi boca cosas que yo no he dicho. Yo he dicho que la policía local, la policía de la Generalitat y los fuerzos y cuerpos de seguridad del Estado velan por la protección de todas las personas. Lesbianas, gays, bisexuales, transexuales, mujeres, hombres, jóvenes. Ustedes tienen un problema y es que no tienen una visión global de la sociedad. No tienen una visión global de la sociedad como personas. Siempre, siempre buscan segmentos poblacionales a los que atender. Y la gente, al final, son todos personas. Y siempre que quieren hacer apadrinarse ustedes la bandera de determinadas conquistas sociales para sacar rédito electoral. Y mire, señor Ferri, ahí no van a encontrar al Partido Popular. Porque para el Partido Popular todos son personas y no la gente se divide en segmentos poblacionales al que atender de cara a unas elecciones o de cara a hacer un guiño en una... Señor Ferri, por favor. Señor Ferri, por favor. Mire, señor Ferri, no se ponga nervioso. No se ponga nervioso. No le quepa, yo he dicho que no le quepa a usted la menor duda de que si se detecta que fuera necesario la formación
contra la LGTB-fobia para los policías locales, señor Ferri, y la policía de la Generalitat, no le quepa a usted la menor duda que esos cursos se impartirán en el IESPE, como se están impartiendo cursos de violencia de género, de racismo, de xenofobia. Señor Ferri, yo no voy a entrar al detallito que usted ha entrado sacando aquí un recorte de prensa, porque me parece que esto es un problema mucho más importante que lo que usted ha hecho hoy sacando aquí un recortito de prensa de si en tal acto o tal cual. Veo que a usted lo que realmente le importa esta propuesta es cómo van vestidos los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado a los actos. Nada más y muchas gracias.